prenc com un veritable honor de poder ser aquí, en aquest lloc, i amb tots vostès, per fer el que anem a fer. I el que anem a fer és parlar d'un tema que és, jo el plantejaré sempre amb un lleu to reivindicatiu, que és els 6 anys que Dalí va passar a l'Institut Ramon Muntaner, que en general potser no és de les coses més ben ateses de la història, de la vida, de les vivències del pintor. Per tant, això d'una banda. De l'altra, aquest tema que toquem avui forma part d'un... O sigui, consisteix bàsicament en un capítol d'aquest llibre que hem parlat, que ha dit en Jordi, que a finals d'aquest any s'ha de publicar, que ha de ser un llibre que inclou bàsicament els 175 anys que fa que l'Institut Ramon Muntaner funciona, és el més vell d'Espanya, i naturalment Dalí, el seu alumne més conegut, de més projecció, de més transcendent, valgui la paraula, doncs li hem destinat un capítol i és aproximadament el que plantejo o que explicaré jo avui. Més que explicaré, llegiré, ja ho entendran, perquè serà la manera que ens assenyim el màxim de possible a la qüestió. Diu, doncs, es titularà el capítol justament Salvador Dalí, alumne del Muntaner, 1916-1922. Aquests anys els hem de tenir present tota l'estona, és a dir, tota l'estona estarem donant-li voltes del que va del 1916, als 6 anys, fins al 1922. A l'època de Dalí, el batxillerat tenia 6 anys, després en va tenir 7, etc. Bé, llegeixo, doncs, diu: sembla que no caldria justificar el perquè de dedicar una particular atenció als 6 anys que Salvador Dalí va estudiar al vell Institut Figuerenc, però formularem aquesta explicació centrant-nos en 3 raons. Primera, Dalí és l'empordanès més famós que ha produït la comarca, segurament també és el pintor català més conegut arreu del món i en tot cas ha estat un dels ciutadans del segle XX més universalment identificable. Segona, tot llegint llibres que parlen de l'artista ens hem adonat que algunes de les experiències viscudes per ell, per Dalí, entre els 12 i els 18 anys, és a dir, durant els anys que va passar a l'institut, van ser decisives en les seves futures 2 personalitats, la pública i la privada, bastant diferents l'una de l'altra segons anem sabent, amb els estudis que es van publicant. I tercera, la raó que més sorprèn. Hem pogut constatar que molts dels llibres que s'han escrit sobre Dalí passen per alt aquesta llarga i intensa relació que el pintor va tenir amb el centre acadèmic, és a dir, amb els professors, els condeixebles, els festejos amb les noies, les classes, les experiències més diverses, alguna de perfectament íntima. Tot això és el que ens ha decidit dedicar una mica d'atenció expressament a aquests anys del Dalí estudiant de batxillerat. Abans, però, farem un petit esbós, més aviat anecdòtic, de què era l'institut, o més o menys què podem saber de l'institut en aquests 6 anys que Dalí hi va passar. Que això ens situarà una mica més en aquest període 1916-22. Com era la vida, doncs, a l'institut els 6 anys que Dalí en va ser alumne? Tenim 2 documents que ens permeten saber-ne alguna cosa, les actes de claustre i els fallos del Consejo de Disciplina. Ho he escrit literalment per mostrar amb tota exactitud que llavors, tot i tractar-se de nens o d'adolescents, s'utilitzava el llenguatge jurídic sense complexos i que avui, naturalment, seria considerat políticament incorrecte. Avancem-nos a dir que de 1916 a 1922 el Consell de Disciplina que emetia els fallos es va reunir una sola vegada, el 13 de novembre de 1917. La causa fou que una dotzena d'alumnes de 5è i 6è, és a dir, els més grans, havien entrat precisament a l'aula de dibuix i se havien apoderado de varias placas o medallones de yeso representando asuntos artísticos, destrozando un número considerable de los mismos. Se'ls imposà el càstig de no poder-se examinar pel juny i haver-ho de fer pel setembre de les assignatures d'agricultura de 6è i de dibuix de 5è. Entre aquests alumnes castigats hi havia Joaquim Santaló i Nualart, futur professor d'Història del Centre, Antoni Papell Garbí, amic de Dalí i futur llicenciat en Filosofia i Lletres i autor, entre d'altres, de llibres sobre Sant Pere de Rodes, la Guerra Carlina, el cronista Ramon Muntaner, etc. Aquests eren entre els castigats. Sabem que aquests castigats demanarien per escrit de ser perdonats i en un claustre del mes d'abril, és a dir, de l'altre mes, es deixaria el càstig sense efecte.
Als anys de Dalí alumne, el centre fou presidit per els directors Francisco Ugalde, Gabriel Alomà, el mallorquí, modernista, avantguardista, etc., i Martín Esteban Martín Lecumberri. És un sol senyor, I els secretaris valen ser Felipe Xarch i Juan Núñez, el professor de dibuix de Dalí. Quant a les actes dels claustres, hem de dir que ofereixen un reflex bastant pàl·lid del que en realitat devia ser el dia a dia. Dalí, en el diari íntim que va escriure als anys 1919 i 1920, és a dir, mentre feia el batxillerat, ben bé quan era al mig, i que va editar Fèlix Fanés el 1994, ens explica fets prou importants i que avui qualsevol director d'institut consideraria importants, però que un segle enrere no eren ni esmentats en aquelles sessions que solien reunir entre 6 i 10 membres de la quinzena de professors que hi havia a la casa. Precisament quant a aquest absentisme hem detectat la queixa que fa un professor sobre els col·legues que feien campana. Els professors eren els uns catedràtics, és a dir, que havien fet unes oposicions, els altres eren auxiliares, amb la feina relativament consolidada, i els tercers en deien ayudantes gratuïtos, que cobraven poc o res, i eren decidits directament pel mateix claustre entre els aspirants que ho sol·licitaven. Per aquest sistema, l'any 1917, el segon any que Dalí era allà, entrà a l'institut Joaquim Xirau Palau, el que fou insigne filòsof que moria a l'exili a Mèxic als anys 40. Els professors cobraven el sou a través del habilitado, que era un d'ells mateixos designat per la superioritat. L'habilitado els portava a la mesada i la superioritat li pagava un suplement per la feina i, atenció, per les despeses corrents que ocasionava el centre. Per això un professor es queixa que l'habilitat els descompti del sou les còpies. No les fotocòpies, no eren inventades. Les còpies es havien de fer mà. Perquè diu que amb el que li paguen ja se'n podia fer càrrec ell mateix. Els claustres tracten afers perfectament rutinaris en aquells temps, com ara la constitució dels tribunals pels exàmens de juny i setembre, o l'aprovació de l'horari escolar, que sempre és el mateix que el curs anterior, o escenificar la recepció o el comiat d'algun professor. En temps de Dalí, destaquem la felicitació que Gabriel Alomà dedica al nou catedràtic de filosofia Antoni Subies i el comiat que rep el mateix Alomà quan és elegit diputat. Deixem constància que l'arribada de Juan Núñez, el llegendari professor de Dalí, no meresqué cap salutació ni cap benvinguda. L'única referència que en tenim és la primera vegada que apareix el seu nom a la columna d'assistents a un claustre. Els claustres també servien perquè els professors que volen fer mèrits per a la seva carrera presentessin treballs manuscrits o dactilografiats, que en deien, a màquina, per tal que una comissió de col·legues els avaluï i dictamini el claustre següent, naturalment que són excel·lents. Citem-ne alguns dels que hi són sotmesos. De ciències, en el temps de Dalí, es presenten apuntes sobre la teoria elemental de curvas de segundo orden. Un altre. Nota sobre la conversión de las fracciones ordinarias en sistemáticas y su recíproco. O un tercer. Catálogo del Museu d'Història Natural del Instituto General y Técnico de Figueras. D'entre els de lletres. Bosquejo de métrica latina. Examen y juicio crítico de la sátira latina, o loa en un acto y en verso intitulada El Colegio. Aquest mateix professor presenta una poesia latina dedicada a su majestat el rei don Alfonso X, que Dios guarde, per tal que, si és aprovada, li sigui enviada al monarca. Si aquests treballs presentats ja tenen poc a veure amb la didàctica de batxillerat, encara n'hi ha que en un institut d'avui serien considerats literalment friquis, que es diu, com ara aquests. Descripción de lepidópteros catalanes. Sobre 3 sertularios europeos, són plantes. Los pelos de la úrtica membranácea, més plantes. I l'últim que citem, sorprenent pel domicili del professor que el presenta. Eufrasio Alcázar Anguita, professor de cal·ligrafia de l'institut, tot i que resideix a Madrid, envia per a la consideració dels seus col·legues virtuals la ensenyança de la cal·ligrafia, de la qual, precisament, Juan Núñez, un dels avaluadors, en destaca la profunditat de conocimientos pedagógicos y su sentido práctico intachable. Vivia a Madrid aquest senyor i era professor a Figueres. Misteris del do de la ubiquitat. Més curiositats que ocupen bona part dels claustres. A vegades les decisions a què es veien embolicats els professors resulten xocants. Rebutgen, per exemple, la compra d'un medallón d'Antonio López,
que els ve proposat per un professor de Valladolid. Aproven d'adherir-se a la Fiesta de Barraza, que també aproven una proposta per tal que li sigui concedida una pensió al novel·lista Don Benito Pérez Galdós. El claustre és convidat als actes de celebració del centenari del Padre Suárez i deleguen la seva representació a l'Institut de Granada, el mateix institut que porta el nom de Padre Suárez. Decideixen que cada professor del centre posi 2 pessetes per donar-les a les vídues de 2 catedràtics que han mort. Així anaven les coses. En canvi, en els assumptes pràctics, aquells que fan veure que l'institut és un ens situat a Figueres, on treballen persones corrents i tenen ben poc espai en les reunions de professors. Vegem-ne alguns, tanmateix de curiosos, que ens ajuden a situar-nos en aquelles coordenades. El claustre rep la proposta de la companyia telefònica de posar un telèfon. L'accepten, però més tard se'n donen de baixa perquè ningú no el fa servir ni tampoc ningú no els truca. L'Ajuntament demana a l'Institut un catedràtic perquè formi part de la Junta Municipal del Cens i de passada també regala al centre una estació meteorològica. Un professor presenta una instància per suplicar, que així exigien aquestes sol·licituds, els més grans ja ho saben, per poder treballar en una escola privada. I el claustre respon, s'hi trenquen molt el cap, diuen, que se proceda a lo que haya lugar, de conformidad con lo que haya reglamentariamente establecido. Recordem que hi havia l'assignatura d'Agricultura i és així que un dia els claustrals decideixen de comprar una màquina de sembrar. Un professor demana poder donar un curs gratuït de taquigrafia en un local del centre, naturalment en horario competente con las clases oficiales. El Ministeri ha suprimit els exàmens de revàlida i es proposa al claustre de fer costat a la Universitat de Barcelona, de la qual depenen els instituts catalans, en la disconformitat que el rector expressarà al Ministeri. Però surt un professor i fa una puntualització. Demana que la proposta la faci l'Institut pel seu compte. Diverses vegades deixa constància del mal estat de les instal·lacions del centre en general i del gabinet de dibuix en particular, fins al punt que han de canviar d'aula. Fan saber a la universitat i al Ministeri aquests problemes i fins i tot l'arquitecte municipal Ricard Giral fa un informe on esmenta el perill que corren alumnes i professors. El professor d'Història Natural denuncia que al seu gabinet li han robat un microscopi amb les seves lents i aclareix que només li han deixat l'estuig. S'acorda de denunciar-ho a la policia. Som al 1921. Però quan el professor demana diners per comprar-ne un altre, el director li respon que no, perquè l'assignació per a material ja es va repartir el 1916, 5 anys abans, i que la seva assignatura llavors ja li havien tocat 500 pessetes. És a dir, espavila't. Algú diu que troba a faltar llibres a la biblioteca i pel que raona el director sembla que no hi havia cap control. Un professor proposa convertir part del centre en residència d'estudiants, que llavors ja ho havia deixat de ser. Al segle XIX ho havia estat, però llavors ja no. Durant els 6 anys que Salvador Dalí freqüenta el centre, a l'institut s'esdevenen 2 despropòsits greus protagonitzats estrictament per professors. Un dels incidents, no sabem exactament què el provocà, fa necessària la convocatòria d'un claustre extraordinari. Un dels membres denuncia el pèssim ambient, la mala maror que hi ha entre professors i suggereix que caldria reconduir la situació. El director intervé con delicadeza extrema e invocando la paz de los espíritus per dir que caldria anar deixant de banda enojosos rencores i olvidando completamente viejas rencillas. En tot cas, ell i el vicedirector presenten la dimissió. No sabem què va passar o què havia passat. De l'altre incident, l'acte del claustre fa saber que el professor suplent de cal·ligrafia, Agustí Bosch, critica que la direcció proposi professors, segons ell, incompetents per fer exàmens. L'ofensa precipita un escàndol. Els professors esmentats se senten ultratjats i injuriats. Algú diu, o recorda, que tenen el títol corresponent, com el mateix Bosch. Bosch vol rectificar i disculpar-se, però no li és admès de fer-ho. Més avall veurem que Dalí esmenta en el seu diari aquest tràngol des de la perspectiva dels alumnes i ens acabarem de fer càrrec del que va passar. En síntesi, el director volia evitar que Bosch examinés els seus alumnes perquè es veu que devia suspendre o bé massa o bé indiscriminadament. Aquest Bosch, Agustí, tenia un germà professor de matemàtiques que es deia Salvador. Dalí, en el dietari, confon els 2 germans i Fèlix Fanés, l'editor de Dalí, del diari,
del diari del pintor, sembla atribuir-li també a Salvador l'incident que de fet va protagonitzar Agustí. Són anècdotes. Els llibres i l'alumne Salvador Dalí. Els llibres que parlen de l'alumne Salvador Dalí o que n'haurien de parlar. Diu, al començament esmentàvem els llibres, el protagonista dels quals és el Dalí adolescent. Alguns els va escriure ell mateix, aquí ens referirem sobretot a dos, que són ben antitètics. El primer que ja hem citat, el diari de 1919-1920, és raonablement sincer i fidel a la realitat, coses que l'editor Fèlix Fanés ha pogut sovint certificar. Aquest dietari ja apunta molts dels tics embrionaris i de les característiques de la futura personalitat del geni. La segona obra, The Secret Life of Salvador Dalí, La vida secreta de Salvador Dalí, és un artefacte de ficció autobiogràfica escrita als anys 40, subtitulada pel mateix Dalí de Falses Memòries. És l'obra més coneguda d'entre les elaboracions que el pintor va escriure més o menys centrades en la seva pròpia vida. I és la més rellevant per la intenció i per l'objectiu, però no pas naturalment per la fidelitat als fets. En totes dues parla de la seva estada a l'institut. Obres com aquesta, The Secret Life, és a dir, La vida secreta, ens fan veure que Dalí fa com un altre empordanès important, Josep Pla. Tots dos s'esforcen per crear una història personal fictícia per tal de projectar públicament una falsa biografia que els ha de ser útil per als seus objectius artístics, l'un amb la pintura i l'altre amb la literatura. Pla ens va anar presentant la seva biografia de ficció al llarg de tota l'obra completa. I Dalí ho fa en llibres escrits i editats amb el decidit propòsit de configurar un personatge i amb un evident propòsit artístic i propagandístic. Els instituts que es van publicant demostren el gruix dels equívocs en relació a les biografies autèntiques dels dos personatges, Dalí i Pla. Els llibres que tracten de Dalí, sobretot els llibres que escriuen els seus íntims i alguns amics que l'havien tractat de jove, d'una banda es neguen a acceptar el personatge construït, erigit i exhibit pel pintor. I de l'altra aporten la biografia del pintor adolescent, potser una mica ensucrada i parcial, però més real i, esclar, més avorrida. En tot cas, no solen prestar gaire o cap atenció a l'institut, tot i que el Dalí adolescent va anar-hi cada dia durant 6 anys. Aquests autors són Anna Maria, la seva germana, Antonina Rodrigo, Rafael Santos Torruella, etc. Només un dels molts detalls que evidencien aquesta ignorància i o oblit de l'Institut Ramon Muntaner en relació a Dalí. En una nota a peu de pàgina d'una de les obres que esmentem, Juan Núñez és ressenyat com a director de l'Escola Municipal de Dibuix i no es diu res de la seva condició de catedràtic de l'Institut, la seva ocupació principal i que li reportava el sou del qual vivia. Precisament aquest sou, i això ho reconeix Anna Maria Dalí, va ser vist pel pare del pintor i amic de Núñez com una taula de salvació per si el noi fracassava com a artista. Per això li hauria semblat bé que estudiés a l'Acadèmia de San Fernando per tal d'esdevenir professor i comptar amb una nòmina com la de Núñez. Per concloure amb els llibres, finalment hi ha els biògrafs, com ara Ian Gibson, a la vida excessiva de Salvador Dalí, de 1998, que dedica una raonable atenció a l'institut, o bé el darrer que citem, el magnífic estudi de Mariona Seguranya sobre l'escola de Figueres, la mirada persistent, història de la pintura a Figueres. Bé, ara sí, ara parlem de Dalí a l'institut. No m'hi he fixat, un test, Jaume. Ara tenim a l'institut, que heu vist la rajola de l'entrada. Aquesta rajola, o sigui, aquí hi ha la portada. Aquesta portada no la va veure pas Dalí com a estudiant, la va veure com va tornar en la postguerra, perquè la va fer després, ja en parlarem, del seu amic Claudi Díaz. Dalí va, i això naturalment tampoc, això es va fer després. Aquest quadre portava un text en castellà que atribuïa només la fundació al pare González de Soto, però a principis dels 80 vam decidir de canviar, no sé si ho arriben a veure, la sanefa és cuita als anys 40 i les rajoles de dintre són cuites als anys 80 per l'Oller, com es diu, per al ceramista, per la família Oller, ceramistes, que varen retallar el de dintre i ho varen substituir per aquest text, que és més fidel a la realitat. L'Institut es deu a dos esforços, un del pare González de Soto i l'altre dels contribuents figuerencs, perquè pagaven les despeses, i per això varen voler que constés. Dit això, ara doncs parlem del Dalí jove, del Dalí que acabarà venint a l'Institut. Salvador Dalí neix a Figueres
l'1 de maig de 1904, als 4 anys el pare el porta a l'escola que el mestre Traiter tenia a la Rambla, però existeix una foto d'en Dalí, alumne del mestre Traiter, que surten aquí en l'Institut també i que ara no la tenim. Potser alguns de vostès segur que l'han vista. Amb el mestre Esteve Traiter hi està 2 cursos fins al 1910 que el notari figuerenc el matricula al Col·legi Hispano-Francès de l'Immaculée Concepción, és a dir, els Fossos. El petit Dalí s'hi estrena amb el curs de 8è, que en el sistema d'ensenyament francès corresponia i correspon al primer de la primària espanyola. Sembla que patia en Dalí infant una certa dislèxia, la qual cosa potser explicaria la manera formalment caòtica que tenia d'escriure les llengües que va usar després en vida. El 1912 la família canvia de domicili i s'instal·la a la casa de la plaça de la Palmera i el 2 de juny de 1916 el nostre jove aprova l'examen d'ingrés a l'institut. Al setembre, és a dir, té 12 anys. L'examen d'ingrés se solia fer entre 10 i els 12. Dalí el va fer una mica gran, per entendre'ns. No gaire, però una mica gran. Al setembre comença el primer curs del 6 que té el batxillerat, que acabarà el juny de 1922. Fins ara ha estat un estudiant mediocre i a l'institut millorarà, sobretot en les assignatures que no són de ciències. El pare l'apunta simultàniament a fer repàs i els deures al col·legi que els germans maristes tenien a la Rambla, dels quals en guardarà, segons deixa escrit, un mal record, i assistirà fins l'abril de 1920, i llavors acut a les classes particulars d'un tal senyor Gallego. També sembla que l'ajuda amb les matemàtiques el seu condeixeble Jaume Miravilles, 2 anys més jove que ell i que culminarà la carrera d'enginyer a París. A més, des de 1915 i durant tots aquests anys, assisteix als vespres a les classes de dibuix de l'Escola Municipal i les classes que fa Joan Núñez, el mateix professor que té a l'institut, en els cursos de batxiller. Aquesta escola de dibuix primer ocupa un espai als baixos del mateix centre i el 1917, això ho ha estudiat profusament Mariona Seguranyes, es trasllada al carrer dels Tins. Quant a la plàstica, que llavors podia ensenyar-se a l'institut, volem remarcar que el gabinet de Núñez disposava d'una dotzena de quadres cedits al segle XIX ja pel Museu del Prado a l'institut o regalats per protectors del centre com ara Robau Donadeu, Tutau, Baró, etc. Precisament Carme Roget, l'amigueta, diguem-ne, íntima de Dalí, va copiar un dels quadres d'aquest fons, El Camino de Vallvidrera, de Lluís Rigalt. Avui, l'original i la còpia, com la majoria d'obres que anaven engrandint el museu que s'allotjava dintre mateix de l'institut, són al Museu de l'Empordà. A l'escola de dibuix eren condeixebles de Dalí Ramon Reig, Marià Baig o Joaquim Bec de Quereda, que després van ser artistes notoris, com tots sabem. En el llibre Salvador Dalí, vist per la seva germana, Mariona Seguranyes, l'any 12 el va reeditar de forma magnífica, Anna Maria, naturalment propera a Dalí, escriu d'aquests anys. Però quins eren els ciutadans que formaven part de l'èlite, diu ella, intel·lectual d'aquesta petita ciutat? Senzillament els que passejaven per la Rambla, els que es reunien als cafès, els que pertanyien al consistori, o bé els que ensenyaven el batxillerat o estudiaven. I esmenta alguns d'aquests noms en relació a això que acaba de dir. Quant a l'institut, cita el professor Gabriel Alomà, els alumnes Eduard Rodeja, Antoni Papell, Alexandre Deulofeu, Jaume Reig, Jaume Miravilles, el germà Xirau i Narcís Sala. En relació a la Rambla i els cafès esmenta Joan Carbona i Carles Fages de Climent i en relació al consistori a Josep Puig Pujades. Per la raó que sigui, a Joan Núñez, com hem dit, només el relaciona amb l'Escola Municipal de Dibuix i no pas amb l'Institut, on era catedràtic i també professor de dibuix de Salvador. Del seu germà alumne diu: els estudis els va fer amb bones notes, mai no tingué cap suspens i en cal·ligrafia obtingué matrícula d'honor. Nosaltres ara podem afegir, segons l'arxiu de l'Institut, que Dalí també obtingué matrícula d'honor en religió, història de la literatura i dibuix. Això, si demà venen dissabte venen a la visita del Montaner, podran tenir una fotocòpia de l'expedient de Salvador Dalí i veuran tot això que els diguem, una fotocòpia de l'original. I ja que estem amb l'Anna Maria, la germana, aprofitem per fer-nos una imatge de l'aspecte que presentava el Salvador de llavors. Ara sí que hauríem... Pots? Un test d'això. Podeu fer córrer el... Jaume,
pots fer córrer... A veure, fes córrer en una. Bé, el claustre aquest, els que de vostès que hi han estat, i si no ja ho veurem dissabte, fa molt de goig amb aquestes plantes. Bé, aquí tenim el Dalí, quan devia aterrar a l'institut, és el de dalt de tot, el més alt de tots, que porta clanxa, suposo que gairebé tots el deuen reconèixer. Com a curiositat, ho hem fet notar inclús abans, la majoria de nens van amb els cabells molt curts, Dalí, que era ja un personatge una mica especial i sobretot de casa més bona, probablement que la majoria d'altres, els porta més llargs. La gent de casa bona, m'imagino d'aquell temps, no devien fer com el pare de Dalí que portava el nen a l'institut. El devien portar, si un cas, a tot l'ensenyament que feien a la Salle, però en aquests moments anava a l'institut. Pots passar l'altre, Jaume? Perdó, un moment. Veuen aquestes columnes de darrere i que els nens estan enfilats, això és clavat cara, no ha variat l'institut en aquest sentit. Passa l'altre, sisplau. Gràcies. Aquí tenim en Dalí una mica més gran. Fa de mal precisar quan podria ser l'any d'aquesta fotografia, però en tot cas devia ser una mica després de l'anterior que vam feta, i la que jo volia anar a parar és la que ve ara. És la que ve ara, ja la pots passar, Jaume. Exacte, aquesta que és la més coneguda perquè és el Dalí, ja cap a finals de batxillerat, és el més alt de dalt i el que porta els cabells més llargs, naturalment. Aquí encara els hi porta més. Si s'hi fixen, aquí baix, el primer és una noia, doncs el tercer és en Jaume Miravilles, aquest que va amb els cabells pentinats endarrere. Se'n poden localitzar uns quants, no? Però vaja, el que hem vingut aquí era per en Dalí, que porta aquell abric negre, aquells papers, i porta els cabells notòriament més llargs, han vist la resta. Doncs, durant aquests 6 anys de batxillerat, Dalí assisteix a les classes de l'institut, les dels maristes, les particulars i les de dibuix, que Déu-n'hi-do. Les inquietuds culturals i socials i artístiques del jove són poc comunes entre els estudiants de la seva edat. En el diari manifesta un coneixement precís de la política europea, per exemple, davant renou de la Rússia dels sòviets, que en aquells moments s'està produint. I ho explica, i en té absolut coneixement. Per què li té? Una mica pel seu interès i l'altre que a casa seva el seu pare rep els diaris que són El Sol de Madrid i La Publicitat de Barcelona, i que ell llegeix i consulta i ho explica. Assisteix correntment a l'incipient cine de Can Garida, avui Teatre al Jardí, acut els concerts i espectacles al Teatre Municipal, que mig segle més tard esdevindria el seu museu, i esmenta obres de teatre que veu, com ara d'Ignasi Iglesias, veu Foc Nou o La Nostra Parla, llegeix Baroja, Tolstoi, Musset, Voltaire, entre els que cita. Això, un estudiant de batxiller. Li plau de singularitzar-se deixant-se el cabell llarg, vestint-se, com descriu la seva germana, amb xalines molt particulars i portant uns barrets extravagants. Escriu el jove Dalí: mirava sota mon barret d'amples ales els ulls guspirejants d'il·lusions de les gentils i gràcils donzelles, les seves companyes. Es fa filar les botes a la Rambla per un bailet que corre descalç i brut. Els diumenges va a missa de 12, sovint resa el rosari. Sobretot a ca els maristes, i es confessa i combrega perquè ma mare ho vol. A més, és molt interessant i fa bonic, literalment, diu ell. La relació familiar és fluida. Per exemple, diu que aprofitant que el pare va en cotxe roses per rebre un testament, amb el seu condeixeble Ramon Reig l'acompanyen. Els Dalí Domènech fan visites a Barcelona, passen dies a cals parents i Salvador, entusiasta, visita museus en companyia del seu oncle Anselm Domènech. Els Dalí passen els desitjats 3 mesos d'estiu a Cadaqués i parla dels amics de l'institut. De les noies, manté relacions amb l'Estela i la Carme per aquest ordre. I una que es diu Dolors, que es converteix en la seva confident. Amb els nois es troba i fan passejades i excursions pel voltants de Figueres en qualsevol excusa, com ara amb Narcís Sala, que van a Sant Pau de la Calçada per la festa de les Flaones, o juguen, ho escriu ell, futbol, és a dir, com en anglès, al camp dels enginyers. I el jove, per les reflexions íntimes que va escrivint, comença a mostrar-se distant i superior. Quant a les assignatures de l'institut, l'àlgebra era una de les matèries que cursava i que se li entravessava. L'altre cavall de batalla dels estudiants justets
era la preceptiva, el que avui en diguem llengua. I per això s'entén que en un cert moment, tot i ser a la Rambla fent broma amb les noies, quan toquen les 8 se'n va a contracor cap a casa, diu, on he trobat mon pare que m'espera per estudiar preceptiva. En el diari mostra que la qüestió de l'àlgebra arriba a ser-li obsessiva. Ara els llegiré tota una sèrie de reflexions que fa només sobre l'àlgebra. A l'institut he passat un canguelo colossal. Puix, em pensava que en Sans, Josep Sans Ferrer, el catedràtic de matemàtiques, em preguntaria unes lliçons que no sabia gens. Afortunadament m'ha preguntat un teorema que he sabut. L'enigmàtic Sans m'ha preguntat l'àlgebra. Tot ha anat bé. Aquest matí en Sans m'ha preguntat per variar. Ha anat força bé. He passat canguelo. En Sans està malalt i no ha vingut. En Torres, que és en Pelayo Torres d'Arnús, professor auxiliar de ciències, que substitueix en Sans, que està malalt, m'ha preguntat, diu Dalí. Ha anat estupendament. Aquest matí m'han preguntat la preceptiva i l'àlgebra. Ha anat força bé. A l'institut m'ha preguntat en Soler. Josep Soler i Grau, catedràtic de filosofia, aquí els alumnes anomenen Lenti, i que més tard li lloga el primer estudi que tindrà Dalí, que era al carrer de la Muralla. Segueix. Matí terrible. No saber res de trigonometria i tenir la convicció i el pressentiment que m'han de preguntar. Passo ratos angustiosos. A cada soroll m'espanto. A cada moment em sembla sentir obrir la porta de la sala de professors. Però passa el temps i tarda molt a passar. Ara falta mitja hora, però ja té temps de posar-me un 0. Amb l'ai al cor miro de passar els minuts fins que sols en resten 5. Llavors respiro i somric satisfet com si m'haguessin tret un gran pes del damunt. Un altre moment. No hi ha classe. Visca la divina providència. Un altre. Ja han passat les festes i tornem a l'institut. Un altre. Queden pocs dies de classe i el pensar que d'aquí una setmana ja seré lliure de l'àlgebra, etc., m'omple de joia. M'adormo pensant en 10.000 coses irrealitzables i pretextos perquè m'aprovin l'àlgebra. I altra volta penso en Cadaqués, en lo feliç que seré si surto bé dels exàmens. També la física li és una mica difícil. Un moment determinat diu, demà la física que encara no sé, potser em preguntaran. En canvi, quan és una altra matèria, desapareix la preocupació. Diu, aquest matí el simpàtic catedràtic senyor Pérez, que és Luis Pérez Cruzado, catedràtic de Geografia i Història, m'ha preguntat la història universal. El vell catedràtic, el senyor Pérez, m'ha preguntat sobre el feudalisme. Això li devia agradar. I una paradoxa tràgica que viu Dalí mentre el seu professor de matemàtiques, sobre el seu professor de matemàtiques, el més temut. Diu, ha entrat en Quel anunciant la mort d'en Sans. Sans, l'enigmàtic i raquític professor d'àlgebra. Una colla es reuneixen diners per comprar una corona i, amb tot, confessa Dalí que, a l'hora de dinar i a l'enraonar de la trista sort del professor de matemàtiques, tot i el gran pesar que sentia, em venien ganes irresistibles de riure. No sé per què, potser per la mateixa emoció. Havent dinat, he anat a l'enterro. Som a les envistes de Nadal de 1919 i deu córrer el rumor que retardaran l'inici de les vacances i escriu Dalí. Sembla que a l'institut no ens volen donar vacances fins al 15 de desembre, fixin-se. Els hi volen donar vacances el 15 de desembre i ho troben tardíssim. És a dir, que habitualment les vacances devien començar, ho dic perquè a vegades la gent es queixa d'això, devien donar, doncs, no sé, el 10, devien fer un mes de vacances per Nadal. Doncs el 15 de desembre, i els estudiants es proposen de formar un comitè de vaga, s'ho perdin. A l'institut, els estudiants, diu Dalí, estaven molt agitats. S'han decidit diverses vagues parcials. Tot això ho diu ell. En un altre moment, Dalí encapçala una comissió que va a veure personalment el senyor Vergés, Francesc Vergés Soler, catedràtic de preceptiva i de llatí, el van a veure a casa seva, per tal que els doni festa 2 dies de la seva classe. L'home, sorprès per la visita i perplex per la demanda, els diu que les festes són coses del director. De més que si tan sols 1 o 2 alumnes van a classe, ell l'haurà de fer. També ressenya Dalí que, diu, demanem festa al director per Sant Narcís, encara que no sigui oficial. Farem un dia rodó. Ens ho concedeix, entusiasme delirant entorn dels estudiants. I una observació que podrien dir-me romàntico-escarrenosa. Diu, els estudiants han format la Lliga de l'Espardenya. Per tot arreu del món s'inicia un moviment envers la supressió del luxe i de les coses supèrflues.
Dalí de seguida s'apunta a un tour de force amb el director del centre quan s'adona que, diu ell, aquest matí a l'entrar a l'institut he observat que totes les damiseles faltaven. Resulta que el vicedirector, que és Felip Eixarch, el director era Gabriel Alomà, però era absent per excedència de diputat. Doncs Felip Eixarch havia separat les noies dels nois i elles rebrien les classes a la biblioteca. Els estudiants no hi estan conformes i Dalí encapçala una comissió per protestar, que tindrà èxit. El centre acabarà per desistir de la separació. Entretant, els nois i les noies, com una mena de venjança, entraran a l'institut només per anar a classe i la resta del temps es quedaran fora del centre per poder estar junts. Per què diu Dalí? Si no fossin les gentils damiseles, seria molt més penós l'estudi de l'antipàtica àlgebra. Elles ens fan oblidar els mals ratos que ens fan passar els catedràtics i alegren la monotonia del viure estudiantil. Quina retòrica! Quina retòrica a 16 anys. Ens assabenta d'una anècdota insòlita. Passo mals ratos amb el cínic Bosch, el catedràtic d'àlgebra. És un dels germans Bosch que hem esmentat abans. És un burro, diu Dalí, i com tots els burros pretensiós. Vol suspendre molts a molts i els estudiants li tenen un gran odi. Diu que els estudiants protesten i demanen que els examini un altre professor. Els catedràtics reuneixen i Dalí, que ha d'entrar al centre per matricular-se, escriurà. Mentre estic dins la secretaria, sento un gran escàndol. Els catedràtics criden i llurs brams d'indignació arriben fins a mi confusament, entre cops de puny i xivarri. No he entès el que deien, però es veu que la reunió ha sigut agitada i tumultuosa. No hi ha acord i els alumnes parlen de fer vaga per l'endemà de fer vaga. Tot va sobre l'assumpte de l'examen de cal·ligrafia, que sembla que és un problema. L'endemà el tema és viu i mentre el bidell els porta a la resolució del director, s'obre violentment la porta de la sala de professors i Núñez, amb el coll de biaix, escavallat i bramant, ha rebotit en Bosch, el professor de cal·ligrafia, fora de la sala. Els alumnes surten, apareix el director, senyor Eixarch, i Núñez exclama: «Este indecente ha intentado pegarme. Fuera, indecente». Llavors Bosch, que anava tot brut de calç i tenia una ferida a la mà, s'ha dirigit a nosaltres rient cínicament i esforçant-se a estar serè ha dit: «Les felicito a ustedes, han logrado lo que querían, ayudados por este caduco y viejo director y por este secretario que no quiero calificar», en Núñez, professor de dibuix. Els alumnes el xiulen, li criden burro, animal, etc. En Bosch acaba denunciat i Dalí s'hi veu relacionat perquè ens diu: «M'han passat una citació per anar a declarar sobre l'u d'en Bosch». Aquest greu incident entre professors i públic, entre professors, en públic i amb alumnes pel mig, segons Dalí, devia produir-se. En tot cas, en el claustre no és ni esmentat. Tot queda amb aquell director i vicedirector que dimiteixen. Ja se'n recorden, eh? Última cita que fem del diari que escriu Dalí, el Dalí adolescent. A classe d'en Vives, és Pere Vives i Casademont, professor auxiliar de lletres, han vingut molts estudiants de 5è i 6è. L'escàndol ha estat terrible fins al punt que els han tirat fora. Però han tornat a insistir i han tornat a classe. Llavors allò s'ha convertit en una orgia. En Vives ha dit que no suspendria ningú. Tothom s'ha posat a bramar desaforadament. «Visca en Vives, visca!» Han tirat les taules per terra, eixint al pati tumultuosament. Avui he fet molt l'animal a l'institut. Com que dilluns és festa, avui hem sortit una hora més aviat. De tot aquest enrenou tampoc no en queda cap constància a les actes de claustre. Ara anem al Dalí, que també aboca l'institut a la vida secreta, com he dit abans. A la vida secreta, que és de 1942, és dir, 22 anys després, les coses són explicades amb un altre to. Vegem ara com presenta els episodis o les anècdotes viscudes durant el batxillerat i a l'institut 20 anys després. Essent als Estats Units, on escriu i publica aquesta The Secret Life, traduïda més tard al castellà i al català. Dalí ens assabenta, per exemple, que aixafa amb els peus el violí d'un condeixeble, amb qui, en els seus deliris, envejava. El professor de literatura hi va haver d'intervenir i l'excusa que va al·legar és que volia demostrar que la pintura senyorejava per sobre de la música. Una bona excusa. Un dia va desaparèixer el crani d'un esquelet, que potser fou un de la mitja dotzena que encara hi ha a l'institut i que dissabte si venen ja els veuran. Un d'allò, un crani d'esquelet.
usat a la classe d'història natural, avui dia en diguem ciències naturals. Dalí, segons diu, va ser considerat el màxim sospitós, però els escorcolls no van donar cap resultat. Finalment resulta que el professor mateix se l'havien dut a casa per fer uns treballs. En el mateix sentit de l'anterior episodi, del crani desaparegut, un dia Dalí va ser acusat d'haver cremat una bandera espanyola durant una manifestació catalanista, però es veu que no ho va fer, que senzillament era allà badant. Ara bé, aquest episodi, 20 anys després, a la vida secreta, és avaluat per Dalí d'aquesta manera. La manca d'universalitat d'aquell patriotisme local, esquifit i miserable, m'apareixia insuportablement mediocre als meus ulls assedegats d'universalitat. Això és el que escriu Dalí. Parlant d'universalitat, La vida secreta hem de pensar que va ser publicada l'any 1942, un temps que se sentia repetir molt el lema falangista de José Antonio: Espanya és una unitat de destino en lo universal. I no ens podem estar d'afegir una mica d'observació cínica. Segurament el pintor es devia referir a la mateixa classe d'universalitat que als anys 60 el devia empènyer a confraternitzar amb el règim franquista. Ens ho posa bé per dir-ho. A l'institut, els continus catifets del jove Dalí fa que, segons ell escriu, els professors es preguntin si és un jove boig o no ho és, o es demanin si és un alumne extraordinari però anormal. Diu que això darrer és el que pensen diversos professors, per exemple, els de dibuix, cal·ligrafia i psicologia. El professor de matemàtiques, en canvi, diu Dalí literalment, sostenia que la meva intel·ligència era molt inferior a la mitjana. L'institut, com ara, era abandonat durant les vacances. A la vida secreta ho recorda. Literalment diu: calia esperar-nos 3 hores per rebre la nota d'en Vives, aquell Pere Vives, l'auxiliar de lletres. Per fi ens donaren les notes firmades i abandonàrem l'institut. Per contra, a l'hora de tornar-hi, exclama: altra volta l'hivern al damunt, i junt amb l'hivern l'institut, i junt amb l'institut els catedràtics, els sustos. Diu que l'esmentat professor Vives els va acompanyar a una sortida a les ruïnes d'Empúries i al museu que feia poc que s'havia inaugurat. El Museu d'Empúries va inaugurar el 1916 i ara, amb les memòries de Dalí, som a l'any 19, les memòries que reflecteix. Els estudiants s'han de llevar aviat i Dalí apunta que a l'hora, a la vida secreta, a l'hora que retruny de galliner en galliner el cant dels galls, quan encara és de nit, m'han cridat: avui anem a Empúries amb el senyor Vives i a 4:45 hem de trobar-nos amb els nostres companys a la Rambla. Com que sembla que és núvol, la mare no sap si deixar-lo dormir. Diu Dalí: ma mare entra, em besa. Que et vols llevar? Li demana. No ens diu si ho fa o no ho fa. Si les coses van anar així, el geni sí que es deixa constància que de malcriats ja n'hi havia fa més d'un segle. Bé, anem al que ell anomena allò. Allò i les coses del sexe. Les especulacions sobre la sexualitat de Dalí, des de l'inici de les seves relacions en gala, van esdevenir un dels temes més populars a l'hora de referir-se al pintor. Ell mateix va contribuir-hi molt a que les coses fossin així, i amb les seves explicacions a la vida secreta va estirar l'assumpte fins a la pròpia adolescència, és a dir, a la seva etapa d'estudiant de batxillerat. Ja en el diari d'adolescència que hem citat, evoca la masturbació, allò que ell en diu allò. En aquest dietari juvenil diu: a la tarda he lluitat entre els apetits i la voluntat. Aquests han guanyat deixant-me abatut i trist. En un altre moment escriu: m'he sentit emocionalment voluptuós, he anat a la comuna, he sentit un gran plaer en el sensualisme. A l'així m'he sentit abatut i m'he fet fàstic a mi mateix. Com sempre, m'he proposat de no tornar-hi. Ara ho dic fermament. Crec que amb tot això es perd sang. No és el que em convé, precisament. A la vida secreta explica que allò tenia lloc per primera vegada a l'institut. Em passava finalment una tarda a l'excusat de l'institut. Vaig tenir una decepció, seguida immediatament per un sentiment violent de culpabilitat. És de destacar que Dalí fes de la masturbació i de les pors morals i físiques que li produïa el fet de practicar-la un tema essencial de la seva obra. El fa especialment singular ser no ja l'únic pintor, sinó l'únic famós que en una terra i en un context masclista i pudorós
ho reconegués. I reiteradament, en 2 textos separats per 20 anys, és a dir, el que va del diari a la vida secreta. Dit d'una altra manera, tant en l'anonimat juvenil com posteriorment des de la fama de quan tenia 40 anys, constata que la masturbació iniciada, sigui a casa seva o al vàter de l'institut, l'ha dominat tota la vida i ha tingut en la seva personalitat artística un pes decisiu. Precisament el seu quadre més popular en porta el nom. Quant al futur, Dalí exposa al diari, parlem ara del futur que es veu quan és adolescent, quant al futur, Dalí exposa al diari que mirarà de fer el batxillerat de pressa. Farà 2 cursos en un per poder anar el més aviat possible a l'Acadèmia de Belles Artes de Madrid per estudiar-hi els 3 anys preceptius, que després guanyarà una mena de beca per anar a Roma, i ara diu literalment, i tornant de Roma seré un geni i el món m'admirarà. Això ho escriu quan té 16 anys. Potser menyspreat i incomprès, però seré un geni, un gran geni, perquè n'estic cert. A la vida secreta resulta molt més insidiós. M'estava preparant. El meu pare començava a cedir i jo sabia que després dels 6 anys de batxillerat seria pintor. A més, l'únic testimoni actual de les meves invencions, artístiques, el senyor Núñez ja no tenia tranquil·litat en mi. Cada dia el fastiguejava jo i cada dia ell havia de reconèixer que jo l'encertava. El notari Dalí, d'entrada poc conforme que el seu rebroll volgués ser pintor, sembla que va canviar de parer quan Josep Puigpujades i el mateix Juan Núñez el convenceren que el fill era un artista i sobretot quan va veure, allò que els he explicat abans, que els estudis d'art podien proporcionar-li al noi una feina de professor de dibuix com la que tenia el seu amic Núñez. Una de les paraules, sigui com a substantiu, sigui com a adjectiu, habituals relacionades amb el pintor és putrefacte. La primera vegada que l'escriu és quan, parlant d'un jutge que ha de dirimir en un conflicte sorgit a l'institut, diu, segurament és aquell conflicte amb el professor de cal·ligrafia, diu, ha arribat en Calleja, el jutge que ve a dictar l'expedient. És un tipus de Bagària. Bagària era un caricaturista del seu temps. Borricot. Amb en Díaz l'hem consagrat putrefacte, immediatament. Aquest Díaz és Claudi Díaz, el futur arquitecte que dissenyarà la façana i l'aspecte que té ara l'institut. En un altre moment escriu que amb alguns companys anem a la Rambla on estudiem alguns putrefactes. Dalí aviat mostra el desig de ser considerat com algú particular, distint del comú dels condeixebles. Parlant amb unes noies desconegudes, d'una d'elles ens fa saber que, literalment, diu que em veu a la claror de les estrelles i que sóc en Dalí. A la vida secreta, evocant aquells anys, confessa que l'adolescència li havia representat l'enfortiment de totes les manies i defectes que l'havien distingit en la infància i sense cap ganes de corregir-se. Al contrari, amb voluntat d'imposar les seves tendències violentment antisocials. Aquestes tendències es posaren de manifest ja a l'inici dels meus estudis de batxillerat i prengueren forma de dandisme absolut basat en l'esperit de mixtificació irracional i de contradicció sistemàtica. Això ja sona a la retòrica daliniana de quan és gran. Carme Roget, la que podríem dir-ne la novieta. Dalí manté relacions adolescents amb 2 companyes d'estudis, la primera i més breu amb l'Estela i la segona amb la Carme Roget, la més intensa i llarga. Una relació afectiva a la vegada que equívoca, perquè d'una banda confessa un amic en el dietari, és a dir, allà on ben segur que era sincer. Confessa l'amic. Malauradament és cert, estic enamorat de la Carme, però en un altre lloc escriu. He vist lo cínic que sóc. Jo no estic enamorat de la Carme. Amb tot ens ha deixat escrit un florilegi de moments especials que ha passat amb aquesta noia. Diu, li miro els ulls i li dic que l'estimo molt i ella em diu que sols m'estima a mi. Havíem quedat de trobar-nos a missa a l'asilo, però ella no hi va. Sovint el que fa un dia i un altre és córrer a l'institut, al vespre esperar als voltants del convent de monges, després mirar-li els ulls i veure-hi reflexada la claror de la lluna. I per fi diu, vaig a dibuix. I cada jorn el mateix, segueix. Els dies són dolços i iguals. Llegir una carta d'ella sota els claustres de l'institut i contestar-li amb emoció tardoral.
Havent-se escapat els dos de classe per anar a passejar pels voltants de Figueres, escriu: «I prop nostre corre el riu platejat, entre boscúries daurades. Qui pensa ara tornar a l'institut?» Aquesta Carme Roget, a la vida secreta, és evocada d'una manera molt més egoista i abusiva. Diu Dalí: «Un dels professors més joves de l'institut havia organitzat un curs suplementari de filosofia completament fora de programa que es donava a la tarda de 7 a 8. M'hi vaig matricular immediatament, era dedicat especialment a Plató. Segueix dient que hi ha unes noies molt maques que en tria una amb la mirada i que decideixen de fer campana. I ara diu: quan fórem fora de l'institut, la nostra emoció era tan gran que cap dels dos no podia pronunciar paraula. L'institut era tot just als afores de la ciutat i només haguérem de pujar unes travessies de carrers pobres i foscos per trobar-nos a ple camp. Es tracta de la Carme, tot i que no en diu el nom, i que afirma tractar-la malament, amb cinisme, humiliar-la, tot plegat, diu, per provar-se ell mateix. La Carme és el repetit idil·li quinquennal, que la qualifica, que ha de durar de l'any 17 a l'any 22, que anirà a Madrid. Suposo que això d'idil·li quinquennal hi devia venir de les informacions que li arribaven de la Rússia dels soviets. Quan ja fa el darrer curs de batxillerat i que està a punt de deixar l'institut, diu que en les passejades que fan avisa la jove que tot s'acabarà, però que per ella tota la seva vida es concentrava en la mitja hora de la nostra passejada que jo li atorgava més i més rarament, car tot era a punt d'acabar-se. Deia a la meva noia: aprofita't mentre hi ets, que encara queda un any. Passava la vida envellint-se per la nostra mitja hora. Les llagostes. El diari, Dalí és molt breu amb el llegendari pànic que tenia les llagostes. Diu en un lloc: al matí els companys m'empipen amb l'u de la llagosta. En canvi, a la vida secreta s'hi esplaia més. Sembla que tot hauria començat quan, a Cadaqués, una cosina li aixafa una llagosta al coll i la notícia del fàstic i el terror que li provocà varen arribar a Figueres. I diu Dalí: però el meu propi martiri m'esperava en tornar a Figueres, car allí, en descobrir el meu terror, vaig ser víctima de la crueltat més refinada per part dels meus condeixebles que no pensaven sinó acollir llagostes per fer-me córrer. I com corria, com un boig autèntic posseït per tots els dimonis. Però rarament s'escapava el sacrifici. La llagosta en queia al damunt mig morta, cadavèrica, horrible. De vegades era l'obrir el llibre quan la trobava esclafada. A Figueres les llagostes arribaven a una mida molt més grossa que Cadaqués. Al col·legi, la meva por a les llagostes va arribar a ocupar tot l'espai de la meva imaginació. Les veia per tot arreu, fins i tot on no n'hi havia. El meu estat nerviós arriba a ser tan alarmant que vaig inventar un estratagema per alliberar-me, no pas d'aquest temor, que jo sabia que era omnipotent, sinó almenys de les vexacions dels meus condeixebles. Vaig inventar, doncs, la contrallagosta, que consistia a fer creure que un ocell blanc de paper m'espantava més que no pas les llagostes, i això incitava els alumnes de l'institut a tirar-me més ocells de paper que no llagostes. Activitats extraescolars, que en diríem avui. En paral·lel a les classes a l'institut, va dedicar-se a altres activitats artístiques i exposicions. El 1917 fou premiat a l'Escola de Dibuix en gran satisfacció familiar. Realitzà les primeres exposicions. El 1919, en Josep Montoriol i Josep Bonaterra, i animats pel catedràtic de l'Institut Juan Núñez, el 1922 ell i Ramon Reig es presenten i són premiats a les Galeries del Mau de Barcelona. També a Figueres, per la inauguració de la biblioteca, participa en una exposició col·lectiva. La biblioteca d'allà al carrer Ample, la que va venir a inaugurar Eugeni d'Ors. Dalí té dos amics de més edat que no pas ell. Joan Subies Galter, futur professor i crític d'art, 7 anys més gran, i Jaume Maurici Soler, poeta i qui serà director del Setmanari Empordà. 6 anys més gran que Dalí i que l'influiran per deixar l'impressionisme, la pintura que l'havia fascinat i que havia practicat d'adolescent. Amb Joan Subies, el 1921, reben 2 encàrrecs: decorar una carrossa per a la desfilada de Reis i organitzar a la Sala Edison l'exposició d'art antic i modern. A Dalí també li són encarregats la portada de l'Empordà Federal i un pòster, així com 2 cartells per fires. Amb aquests treballs s'organitza a la premsa local la primera polèmica sobre el noi Dalí.
Una revista que es deia Nuevo Figueres més aviat està en contra de l'obra del jove i l'Empordà Federal i l'Alt Empordà més aviat es pronuncien a favor. També es creu el 1920 la novel·la Tardes d'estiu, de la qual se'n conserven 20 pàgines, i el 1921 l'article de la Rússia dels Sòviets a la revista Renovació Social que dirigia Martí Vilanova, amic de la família. Associat a la publicació, Vilanova, amb Rafael Ramis, Jaume Miravilles i Dalí, constitueixen, segons ells mateixos, el primer sòviet d'Espanya. Però sobretot és remarcable l'edició de la revista Studium, escrita per 5 alumnes i publicada pel mateix institut. En surten 6 números corresponents als 6 mesos que van del gener al juny de 1920 i els redactors són, a més de Dalí, Ramon Reig, arquitecte, professor i coralista, Jaume Miravilles, enginyer, periodista i polític, i Joan Torró, metge, dirigits per Joan Xirau, farmacèutic i professor. Dalí hi publica 2 poemes en català i 6 articles sobre Goya, El Greco, Durero, Velázquez, Leonardo i Miquel Àngel en castellà. S'ha especulat sobre la influència que Gabriel Alomar, catedràtic de l'Institut, hagués pogut exercir en la generació dels redactors d'Estudium. El poeta polític i pensador mallorquí, pare del futurisme i amic de Rubén Darío, potser sí que va deixar sentir alguna influència als seus alumnes, però fa de mal dir perquè, si d'una banda cert és que fou professor i director de l'Institut, també ho és que protagonitzava llargues absències, això que avui en diem excedències, per raons polítiques i culturals, essent així que el seu magisteri va ser molt discontinu. Sí, en canvi, que amb els anys s'establiria prou distància entre l'intel·lectual mallorquí i el pintor figuerenc com perquè Alomar arribés a afirmar que del Dalí surrealista que si ja era ruc quan el tenia a classe, ara mostrava ser-ne el doble. També són vivències importants en la vida de Dalí adolescent l'estudi que li llogà o li deixà un professor de l'Institut, en Josep Soler Grau en Lenti, dels estudiants. En Lenti dels estudiants, catedràtic de filosofia, al carrer de la Muralla número 9. Diu Dalí al diari: sé que el propietari és en Soler i avui al sortir de l'Institut li som preguntat si podria llogar-me un quarto. En el mateix local, Soler i els seus amics hi editen El senyor Pancraci, una revista satírica. El grup que s'hi reuneix, entre d'altres són Pelayo Martínez, Antoni Papell, Jaume Maurici, Martí Vilanova i més gent. Dalí arriba a pintar uns murals a les parets que foren destruïts als anys 50 durant unes obres que s'hi van fer. Ja acabem. El 1921 mor la mare de Dalí, Felipa Domènech, en gran sentiment del fill. L'any següent el pare es casa, a desgrat del pintor, amb la cunyada Catalina, que ja vivia amb ells. Pel juny Dalí acaba els estudis de batxillerat al Ramon Muntaner, passa l'estiu a Cadaqués i podríem dir que l'adolescència, que l'ha viscuda lligada a l'institut, s'acaba simbòlicament l'11 de setembre de 1922, data del viatge que fa a Madrid amb el pare i Anna Maria, la germana, per fer la prova d'ingrés a l'Escuela de Bellas Artes de San Fernando, l'anhelada acadèmia d'on serà expulsat l'any següent, però aquesta ja és una altra història. Moltes gràcies.